Repetíem sempre la mateixa conversa i ell tenia esperances de convertir els meus sentiments en unes aigües que passessin pel seu molí. La vida és curta i l'eternitat és ben bé, tal com el seu nom indica, espaiosa i duradora. És absurd cremar tota la pólvora a favor de la provisionalitat i despreocupar-se tant de les permanències definitives. Em deia, tot i que jo replicava, que t'ha passat per alt el materialisme dels nostres dies? En fi, no eren amics, en el gran significat de la paraula, però passàvem de l'esfera de simples coneguts, ja que ens havíem tractat de sempre, fins ara, que ens unia un negoci. Em va dir que va comprar-se un terreny a Vallvidrera per edificar-s'hi una torre singular. I, quan ens veien per qüestions de feina, m'ensenyava fotografies. Què et sembla? I el problema era que no podia donar la meva opinió sense ofendre'l greument. Però la veritat és que la veia una mica enfarfegada per viure-hi. Oh, esclar, per viure-hi sí, saltava ell. I bé, jo no me'n recordava de cap cita, però en arribar als principis de maig, m'insistí per anar a veure-la. L'edifici feia un efecte molt estrany. No tenia cap aresta viva, i en acostar-m'hi vaig veure que les finestres eren fingides, figurant els diversos plans del marc i dels porticons, però sense formar obertura en cap paret. Per dintre, els mobles eren d'obra o de ciment, policromats per donar-los l'aparença de parament que imitaven. Taules, cadires, armaris... Casa feta, plena a cantells perduts sobre freda matèria. Tenia les parets plenes de prestatges, on deia que volia posar tots els objectes que més s'havia estimat. Em vaig adonar de seguida. Era un mausoleu, la seva futura tomba. I resultava que tenia un pla per complir el seu propòsit, en el qual jo havia de participar. També tenia una tauleta de nit de ciment i a sobre un telèfon, però aquest era de debò. Em va dir que el necessitaria si els adreçors eren difícils. Quan va arribar la seva mort, el seu cosí i jo vam fer tot el que calia. L'embolicàrem i després de dir una oració fúnebre, vam tallar la porta amb els materials preparats. Jo estava inquiet pel telèfon, fins que aquella nit, just quan em posava el pijama, va començar a sonar. Soc jo. Tinc dificultats amb el tocadiscos. No me'l deixen passar. Home, no et deixaran passar res. Ni falta que et fa. Deu allà haver de tot. No va tenir temps de respondre'm, perquè es va tallar la comunicació d'una manera brusca. Però mai més es va saber res d'ell.